com és habitual en aquest temps de l'any i des de fa uns quants anys, doncs m'agrada per aquestes dates crear un calendari, més que res per mi i per compartir la fotografia, perquè està bé fer fotos però també està bé compartir-les, no? Perquè la gent també les pugui veure, gaudir i tenir-les, no? Aleshores, per mi personalment és una manera de veure el meu treball que he fet durant un temps, per exemple un any o 2 anys. Normalment les fotos del calendari que jo faig procuro que en gran mesura les fotos estiguin fetes durant l'any. Aquesta vegada tinc força material, estic molt content. No és que m'emocioni, sinó que estic passant una mica d'enconstipat. I res, aquest any, doncs ara, aprofitant uns dies que estic a Capellades i és on m'imprimeixen, on em fan els calendaris, he pogut parlar amb la gent que m'ho fa, doncs explicar-los una mica el format que jo volia del calendari, fer uns petits ajustaments o reajustaments respecte als calendaris d'anys anteriors i sincerament he de dir que ha valgut molt la pena, ja que ara mateix tinc el calendari que jo volia, penso que és millor i aquí us el volia presentar. Aquesta vegada no només faig un calendari sobre fotografia de Capellades, sinó també he decidit fer-ne un amb fotografies de Catalunya, ja que durant el 2021 i 2022 doncs he tingut el goig i la sort de poder disfrutar de diferents llocs del nostre país amb la meva càmera i eren objectius fotogràfics que jo tenia marcats des de feia un temps i aquí us els vull presentar. Aquest és el calendari de Catalunya 2023. Des del meu punt de vista, la primera foto, la de portada, que és aquesta, doncs ja impacta bastant, no? I potser molts de vosaltres ja sabeu de què es tracta. I és que és la muntanya de Montserrat i això ve a ser la Roca Foradada, que ha esdevingut bastant famós, popular, conegut a través de les xarxes socials. Això és una sortida de sol que vaig fer i bé, aquests colors que vaig aconseguir, aquesta composició va fer que un estigués molt content, la veritat, perquè moltes vegades quan vaig a fer fotos tinc moltes coses en el cap, però després la mar natura, no? Tal com surt el sol, els núvols, tots aquests factors que no controles, doncs quan veus que s'ajunten i t'ajuden a fer una foto tan bonica com aquesta, doncs un està molt content, no? I bé, doncs això és la portada, la contraportada és aquesta, i aquí podeu veure totes les 12 fotos que surten en el calendari. Per exemple, la primera he volgut que fos aquesta, del molí paperer de Capellades amb la bassa. Aquesta va ser feta el 2022, sí, aquest any, el dia 7 de gener. Me'n recordo perfectament perquè al cap de poques hores havia d'agafar un avió i marxar. I volia fer-la, doncs, no és de nit, sinó que és a punt de fer-se de dia, d'acord? Durant l'hora blava i això. Aquesta foto, la segona, és del mes de febrer. Bé, us l'ensenyo per aquí. El molí. I bé, aquest és el format, no? El format del calendari, a diferència d'altres anys, doncs ara tindrem aquest foradet aquí, on es podrà penjar a la paret. Aquí tenim, i per cert, la foto guanya tamany. Tota aquesta part, doncs, és la fotografia. Això fa que la foto sigui més gran, impresa, i sigui tamany A3. I quan es plega el calendari, és un tamany A4. A3 i A4. I aquí tenim tots aquests quadrets per poder escriure doncs, tot el que vulguem. És força gran, com podeu veure.
els noms de la setmana. I bé, com deia, aquesta és el mes de gener, aquesta és Puigdegut, comarca d'Osona, un lloc que m'agrada molt i que volia fer, i bueno, això no és Photoshop, això és real. Això és el que vam tenir en una sortida de sol d'aquest mes de febrer. Aquesta sí que no és del 2022, és del 2021, però és una foto que volia incloure sí o sí, perquè m'encanta, simplement m'encanta. És Siurana, una posta de sol, en província de Tarragona, Priorat. Aquesta fotografia és una sortida de sol també, com podeu veure, les boires. Aquí tenim el pic de la Mola, que està situat al Vallès. Tot això seria el Bages, val? Amb les boires. Aquí al costat tindríem Montserrat. I la foto està feta des de Maians. M'agrada molt pels colors i també doncs, pel paisatge de boires i aquesta mística, no? Les boires del Bages. Aquesta fotografia va ser una sorpresa, és una posta de sol. Jo estava fent fotos aquí dintre l'església, que és una església abandonada. Bé, ja no s'hi fa ús. Una de les últimes misses que es van donar doncs, van ser quan tot just va començar la Guerra Civil Espanyola. Això està a prop de Santa Coloma de Queralt. És un lloc que em va impactar perquè no m'ho esperava, estava conduint i de cop i volta em va sortir aquest paisatge que dic, aquí hem de fer alguna cosa. I sí, vaig fer fotos per dins de l'església, el detall aquest, no, del campanar, que encara es veu la llum del sol que s'està ponent per l'oest. És una foto que a mi particularment amb aquest tipus de sols doncs, m'agrada molt. Després tenim, això és maig, sí, el juny, passem per Barcelona, per aquí a la Sagrada Família. M'agrada molt fer aquests tipus de sols, jugar amb les composicions, el sol que surti estrellat. I bé, vaig jugar amb la composició de les branques, les fulles, els arbres, i vaig posar la Sagrada Família, l'estructura, no, de l'edifici aquí. Ben bonic. Després aquesta, el mes de juliol, és una foto també amb la intenció de fer aquesta foto. Això està fet a Sitges, com podeu veure aquí el campanar de Sitges, l'església, doncs està feta des de dintre d'una espècie de cova, podríem dir, en una platja. Després tenim aquesta, el mes d'agost, també força especial per mi. He de dir que aquesta foto està feta a Badalona, que és el Pont del Petroli. És un lloc molt freqüentat per gent doncs, que va fer fotos i gaudir d'una sortida de sol, per exemple, en aquest lloc tan maco de Badalona. És una llarga exposició. És una foto que jo volia fer l'any 2012, doncs, he hagut d'esperar 10 anys per fer-la. I també no saps mai com serà la sortida del sol i va ser espectacular, espaterrant, uns colors blaugranes al cel, molt macos, vaja, que va valer la pena esperar 10 anys per fer aquesta foto. 10 anys, clar, perquè el 2012 no la vaig fer i després ja vaig passar 8 anys fora de Catalunya i bé, doncs a la mínima que he pogut l'he fet. Doncs aquesta foto està feta el mes d'agost. I després ja agafava l'avió, directament d'aquí m'anava a l'aeroport i cap a les Canàries. Què més? Al setembre, feta a la província de Lleida, d'alguna manera volia incloure almenys alguna foto que sortís ocells, perquè a mi la fotografia d'ocells també m'ha caracteritzat i m'agrada i a més aquesta foto tan amorosa, no? Per fer una mica de break, no? De tots aquests paisatges que anem veient, doncs bé, una que està aquí per la seva singularitat també, i aquí dues cigonyes que d'alguna manera es fan uns mimos, no? Després ja passem a l'octubre,
un pont romànic, jugant també, doncs, fent llargues exposicions. Això està a prop de Berga. Aquesta també al mes de novembre, una fotografia feta aquest any, tota doncs, molt especial també, una foto que jo volia fer a la zona de la Garrotxa, jugant aquí amb aquestes arrels tan remarcables, no? I que la vista t'hi va acompanyant cap aquí en aquesta ermita. Els colors de la tardor, fantàstic, una fageda molt maca. Finalment, aquesta foto, doncs, volia incloure també una fotografia de Montserrat, de la muntanya de Montserrat, trobo que és important, no?, per aquest calendari. I el mateix, és la sortida del sol, i no és una sortida del sol qualsevol, sinó que és l'última sortida de sol del 2021. I bé, doncs això ve ser el calendari de Catalunya 2023. Aquí doncs la meva foto de perfil, aquí amb aquest codi QR que podeu accedir a la meva pàgina web, i aquí explico doncs, bé, que és una mostra de 12 racons de Catalunya que jo he anat visitant amb la intenció de fer fotografia de paisatge, sortides de sol, postes de sol, i bé, aquest doncs és el format de calendari de Catalunya, de capellades també, amb diferents fotografies, i també faig de Gran Canària per si algú li interessa. Algun encàrrec ja he tingut. Sí? Sí. Un calendari de capellades, un de Catalunya i un de Gran Canària. D'acord. Molt bé. Estem en contacte. Vinga, adeu. I què heu de fer per tenir un calendari d'aquests? Doncs bé, simplement contacteu amb mi, m'envieu un email a foto.joanescala@gmail.com o simplement per la via de les xarxes socials, a Instagram, a Facebook, i bé, així de fàcil. En qualsevol cosa, si us plau, m'ho comenteu. El preu encara no el sé, però tot apunta que seran uns 25 euros com faig cada any. La veritat és que això no és gratis, a mi també em costa diners, i bé, tan aviat com sigui possible us informaré de tots els detalls de com tenir doncs, el calendari, i res més. Això, que calendari de capellades, de Catalunya, de Gran Canària també. És l'única mostra que tinc. M'agradaria poder-vos ensenyar les altres mostres que no en tinc, de capellades. Per exemple, el calendari de capellades és bàsicament fotos del molí paperer, de paisatges que estan a la vora de capellades, fotos alguna que és que no ha sortit mai a la llum pública, que no he compartit a les xarxes socials, però totes són per mi molt importants, perquè són com innovadores, no sé, hi ha fotos que no, o llocs on he anat que normalment no s'hi va a fer fotografia, d'acord? I això fa que sigui especial i únic, i bé, intento doncs transmetre les meves aventures personals quan visito aquest poble tan maco com és Capellades i que tant estimo. Sí, per cert, surt una fotografia del correfoc de Capellades d'enguany i alguna cosa més. Vinga, moltes gràcies pel vostre suport. Qualsevol cosa estem en contacte, i també us agrairia que si podeu compartir tota aquesta informació, i si podeu doncs utilitzar-ho com a regal de Reis o de tió o de mil coses, doncs si podeu compartir això amb la vostra gent, doncs seria fantàstic també. Moltes gràcies i fins una altra. Ens veiem!